Anxoves i seitons, tan iguals i alhora tan diferents. Les anxoves, perfectes per a un aperitiu. Los seitons alegren qualsevol entrant. La veritat és que costa decidir entre uns o els altres. Però avui me quedaré en los seitons i farem un arròs especial. Com tots sabem, un bon arròs sempre té darrere un bon brou. En aquest cas no el farem ni de peix ni de carn. Començarem fent un brou de verdures i ens anirà superbé perquè li donaran el protagonisme als seitons que hi posarem després. Llavors serà un brou neutre, però amb molt de sabor. Començarem agafant un all porro, que ja està net, superimportant quan fem servir l'all porro, sobretot la part verda, que va superbé per als caldos. El que hem de fer és tallar-la i obrir-la bé i rentar-la bé. Jo ja ho he fet, però fixeu-se que no tinc gens de sorra a dintre. Això és superimportant, perquè si no després deixareu la sorra al caldo i si no ho filtrem bé hi haurà trossets de sorra i no ens interessa. Llavors, això ho tallarem a bresa. A bresa vol dir mal tallat. Això me fa molta gràcia, perquè sempre diuen no, a bresa o mirepoix, diuen els francesos, i realment és mal tallar les coses una mica petites per a poder-les sofregir una mica per a després fer un brou i llestos. Farem el mateix en una pastanaga, que ve l'he pelat, i la tallem a rodelles petites. Ui, que quasi se m'escapa. I ara fixeu-se, aquí he posat una cassola, una olla que sigui una miqueta profunda per fer el brou, i li posarem un raget d'oli d'oliva. Jo el foc ja el tenia encès i anem enrossint estos vegetals. Això va agafant temperatura i seguirem amb un altre ingredient molt xulo per a aquest brou de verdures. Li posarem una rodella de llimona. És imprescindible? No, se podria no posar, però ens donarà un punt cítric que farà molt net este brou. Llavors, preparem una rodella, així, i la reservem un momentet. Un altre ingredient que hi posarem al nostre caldo són bolets. En aquest cas farem servir shiitake. Podem fer servir també xampinyó o qualsevol bolet que tinguéssim que sigui comestible. El que sí que és veritat és que el shiitake té molt d'umami. Segur que ho heu sentit això alguna vegada, no? Lo de l'umami, este cinquè sabor que ens fa salivar, que és... De fet, en japonès, umami significa una cosa molt gustosa. Llavors, a qualsevol lloc que hi posem aquest umami, que pot existir als bolets, lo trobem també al formatge molt curat, lo trobem també en peixos blaus, que més té molt d'umami. Per exemple, les anxoves. Les anxoves són umami pur i dur. Doncs tot això que poguéssim afegir, tots aquests ingredients que puguin portar umami, sempre que els poguéssim posar als brous o a qualsevol plat que volguéssim menjar, lo potenciarem molt més. Potenciarem molt més el sabor d'aquell plat. Els podem tallar, si són grossos, els tallem a quarts, i si veiem que són petitets, doncs els posaríem sencers, simplement per a fer aquesta infusió del brou. I ara fixeu-se, aquestes verdures ja han començat a suar, ja els ha canviat una mica la textura, han començat a deixar anar els sucres, cosa que és molt important, perquè ara els aixecarem amb vi blanc. Agafarem un vi blanc, li posarem un bon raig i deixarem que s'evapori l'alcohol. Ara, un cop redueixi el vi, prepararem aigua, sempre aigua mineral. Necessitarem 1 litre. I el que jo us recomano és que sempre tingueu una mica més de quantitat de brou de la quantitat que necessiteu a l'hora de fer els arrossos, perquè sempre pot passar que necessitéssiu mullar-lo una mica més perquè heu pujat una mica més el foc o el que sigui. Per tant, si necessitem 1 litre de brou, el que sí que farem serà posar-li 1 litre 200, perquè d'aquesta manera, entre la petita evaporació que pugui tindre a l'hora de fer el brou i després la petita quantitat que pugui variar a l'hora de fer l'arròs, sempre tindrà un marge, una coseta que ens doni aquest joc. Llavors, un cop s'ha evaporat el vi, podem incorporar la rodella de llimona i posarem el shiitake també.
Posarem alguna herba aromàtica, en aquest cas el julivert. Al final estem buscant sabors molt clàssics, molt tradicionals, estem buscant una cosa que ens recordi a casa, no? Llavors posem julivert. Això, una vegada ho hem incorporat, ho banyem amb aquesta aigua que farà que tinguéssim la nostra infusió, el nostre brou vegetal. Ara això ho deixarem a foc mitjà 30 minuts, que es vagi fent el brou. Anem a nevera, que tinc els seitons preparats. Aquí tinc una meravella. Això són seitons frescos. Fixeu-se, ja els he tret el cap i les tripes, i fixeu-se que estan ben terços, estan perfectes. I d'esta manera és molt més fàcil treure'ls l'espina. Com més durets estiguen, més senzill serà. Entrarem per la zona on estiria el cap, entrant per la ventresca, i repassem l'espina pel costadet. De manera que es va desenganxant l'espina de la carn, poquet a poquet, poquet a poquet, ja tenim un filet alliberat. Hem alliberat una part i ara anem a alliberar l'altra part. Estirem una mica la punteta de l'espina i també amb el dit anem resseguint, anem resseguint, anem resseguint, fins que desenganxem l'altre filet. I ara, una vegada el tenim desenganxat, fixeu-se, ja tenim la nostra papallona i aquí podem tallar o bé amb la mateixa mà, trencant l'espina, o, si ens sentim més còmodes, amb una tisoreta, com vulguem. Llavors ens queda esta papallona, que serien els dos filets del seitó enganxadets per la cua. I així amb tots els seitons que necessitarem avui. Un cop tenim tots els seitons nets, comencem a fer la seva marinada. Serà superfàcil de fer, ja ho veureu. Necessitem un parell de grans d'all, i quan estem parlant de marinada de seitó, el millor amic de l'all de tota la vida sempre ha sigut el julivert. Així que agafem unes fulles de julivert i les tallem menudet, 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 menudet. I una vegada tenim tallat el julivert, ho podem passar tot en un bol i en aquest cas l'all, en lloc de tallar-lo petit, que també ho podríem fer, el ratllarem perquè és més ràpid i sempre queda més menudet. Llavors, un ratllador petit, que sigui finet, i ratllem els alls. I aquí ja tenim les aromàtiques que necessitem per a la nostra marinada. I per a que una cosa marini necessitem un líquid. Llavors farem servir vinagre. En aquest cas fem servir vinagre de vi blanc. Li posarem un bon raig. Per exemple, fins a cobrir l'all i el julivert, seria suficient. I després posarem més o menys la mateixa quantitat d'oli. I aquí tenim el nostre marinat express. Per què és un marinat express? Estem posant una quantitat d'àcid una mica aixecada, una mica elevada, mateixa quantitat d'àcid que d'oli. D'esta manera, el vinagre actuarà molt més ràpid i en molt poc temps tindrem este marinat dels seitons. Fixeu-se, quina passada amb l'all i el julivert. I ara, un cop ho tenim així, ho volquem tot damunt dels nostres seitons i amb el pinzellet ens ajudem per a que arribi a tot arreu la marinada. I ara sí, deixem marinant 15 minuts.
Els seitons ja estan pràcticament marinats. Aquí tinc unes verdures que ara jugaran un paper molt important. I aquí fixeu-se el que tinc ja preparat. És una cassola que ja l'estic escalfant. Aquí farem l'arròs. I aquí tinc el brou vegetal ja colat. Fixeu-se quin coloret ha agafat, més xulo. Mireu quina passada. Pimentó roig. Lo tallarem a tires. Una vegada el tenim tallat a tires, agafem l'oli d'oliva, un bon raig a la cassola i pimentó cap a dintre. Hem de deixar que es cuini uns segons i, mentrestant, entra en joc l'arròs. Necessitarem 350 grams. Podem fer servir qualsevol arròs redó que volguéssim. És important que sigui redó, perquè d'esta manera absorbirà tot el sabor del nostre brou. Llavors pesarem 350 grams. I reservem un momentet. El que busquem del pebrot és que es vagi enrossint, que vagi agafant una miqueta de color, però que quedi cruixent, que quedi crocant. Aquella textura que és una miqueta cuita per fora, però per dintre encara conserva textura. Mentre això va fent, jo agafaré aquí estos tomacons i els aniré ratllant. Fixeu-se que al final, sempre que fem servir tomacons, no cal pràcticament escaldar-los ni treure'ls la pell, perquè és molt fàcil, simplement els tallem per la meitat i anem ratllant tota la polpa de manera que ens quedem amb la pell a la mà. I això és una meravella. El pebrot ja el tenim. Fixeu-se que agafa un color molt xulo, però que encara conserva la textura. Retirem del foc. I podem posar l'arròs. I ara l'enacarem una mica. Deixem que agafi una miqueta, que es perli, que es comenci a fer transparent. Mentre l'arròs se va fent transparent, que això són 2-3 minuts, podem acabar de ratllar els tomacons i deixar-los preparadets ja. Un cop tenim els tomacons ratllats i l'arròs perlat, tomacons cap a dintre. Esperem uns segons que la tomaca perdi aigua, incorporem sal. I quan ha passat este minutet, ja podem afegir el brou. Recordeu que jo havia posat una mica més de brou que la quantitat que necessitàvem. El que necessitem és 1 litre. Llavors posarem pràcticament tot el brou, menys una miqueta, i si fes falta, li afegiríem una miqueta més després. Quan hem tirat el caldo, això ja és foc fort 2 minuts i després foc mig a baix 10 minutets i el tindrem llest. Mare que bo! Ja han passat estos 12 minuts, podem apagar el foc. I ara sí, això necessitarà uns 2 minutets de repòs. Llavors és quan aprofitarem per salar el peix i, acte seguit, anar-lo posant a sobre per que aquest peix se cuini. Llavors, ara només ha estat marinat i el que volem és cuinar-lo. Així que anem col·locant els nostres seitons.
excitable boy, they all said. Well, he's just an excitable boy. He took in the fall. I col·locarem també el pimentó. Excitable boy, they all said. And he bit the usherette's leg in the dark. Excitable boy, they all said. I ara amb una tapa deixem aquí damunt del foc que es cogui en el seu calor residual, 2 minutets. I ara sí, una vegada s'han cuit estos seitonets, mare de Déu, quina oloreta que fa això, deixem-ho tastar. No em vull cremar. Meleta de romer.